Els estibadors valencians anaven a la folga. La direcció del sindicat de societats estatals d'Estiva i Desestiva del Port de València Ciutat han fracassat per a desbloquejar el conflicte col·lectiu a raïs de la negociació del conveni col·lectiu després de la seva cita en el Tribunal d'Arbitratge Laboral. D'este modo, els representants dels treballadors mantingueren les convocatòries de desocupació per al passat fi de setmana en les terminals del tram. El comitè havia desconvocat els 3 primers dies de parada previstos a principis de gener, ja que les empreses contractaren a 25 treballadors. En tot, han fracassat en l'intent de modificar l'àmbit funcional i en això les tasques complementàries dels faeners del Port de València Ciutat. La desocupació se produeix també després de conèixer les sentències de la Unió Europea que condena el monopoli de l'estiba dels ports espanyols. Molt bona nit, benvinguts un divendres més a La Corbella, en Onda València TV. Nos pots seguir en lacorbella.tv i en ondavalenciatv.es. I com no, hasta el nostre Twitter, @lacorbella. Pues Ramon, Compromís, molt bona nit, benvingut. Molt bona nit. Què passa amb el Port de València? En el port passen moltes coses i això el que diguem com... Avui no ha vingut Agustí, doncs a mi sí que m'agradaria tirar-li un poquet per la investigació. Vas a posar el euro, eh? No, a mi explicar el grup d'això m'encantaria. Resulta que quan estàvem investigant que el president del port havia rebut sobresous de la plataforma, seria la València Plataforma Intermodal, el FAR, havia rebut 77.000 euros de 2009 a 2011, doncs ha ficat a focar un poc més i vaig donar compte que també havia rebut 90.000 euros de 2004 a 2008, quan no podia rebre ninguna retribució més perquè són ambdós empreses públiques. Clar, si tens una retribució pública, per llei, o sigui, per la llei de compatibilitat, no pots rebre una altra. I tenen un plan per ahir. Clar, jo què sé, aquest home necessitava tallar diners també per fer la feina que estava fent, no sé, al millor seria qüestionable. I els estibadors, doncs, què tenen que fer? No sé, és un tema que està molt llarg. Ara volen... era la qüestió del monopoli del port, ara volen liberalitzar-ho tot. El que no sé jo és fins a quin punt se pot liberalitzar un tema com el port, de veritat, que és una regla de soler. Pues avui tenim de nou a la família Barra de Renovació Política, molt bona nit, gràcies per tornar. Avui és dia de novetats i de tornar a casa. Bona nit. La veritat és que el problema dels estibadors, no pensem... Jo he estat documentant un poquet abans de vindre a aquest programa. El problema dels estibadors no és un problema del Port de València. La folga que hi ha aquí en València és repetició de moltes més que estan fent-se en tot l'estat espanyol. Inclús és un problema que cíclicament se produeix no sols en Espanya, sinó en tots els països europeus i en els Estats Units. És un problema que és un sector d'uns treballadors que formen un lobby molt tancat i que en les fetges en què estem, on està dient, se busca la liberalització de tot, dels ports, de les empreses, de massa voltes, penso jo, pues se veuen que estan perdent el seu poder i estan lluitant per els seus drets. Ara el que n'hi ha que veure és buscar, com sempre, un poquet on podem quedar-se en un lloc que estigui a la balança a nivell. Raquel, bona nit. De nou, últim dia. ¿Cómo va? Bueno, yo del puerto sí que quería comentar una cosa que ha comentado mi compañero, que lo de la liberalización también del puerto y tal. Desgraciadamente yo conocí a una chica que empezó a trabajar ahí, solo la llamaban puntualmente para hacer sus funciones, la chica tenía currículum, tenía estudios, pero no había manera de conseguir una plaza porque no conocía a nadie y tal. Yo creo que algo que depende de fondos públicos, lo que no puede ser es que seas hijo de, tío de, hermano de, sobrino o que tengas el enchufe del siglo, gente que no tiene estudios al respecto, gente que no tiene experiencia al respecto y está trabajando, y luego gente que sí que se ha formado en esa situación, pues se lo consigue a una institución de vez en cuando y da gracias. Yo creo que esa situación de los puertos no puede ser. Si es una cosa a nivel estatal y que además recibe fondos públicos, tiene que haber una manera de contratar a ese personal, o bien a nivel funcionarial, o bien a nivel de entrevistas, currículum, puntos, bolsas, y eso sí que es una situación que debería cambiar. Es una cosa que está heredada de mucho tiempo atrás, y yo creo que eso sí debería cambiar. Y luego con el tema llega, es que la producción llega a todas partes. Que a mí, el que no conoce sueldos y no está metido en algún tejemaneje, parece que es el raro aquí en la Comunidad Valenciana.
Entonces ahora tenemos aquí la Fórmula 1 con el puerto, que también ahí a ver lo que se han llevado por detrás, pues es investigar, a ver qué más sale, siempre sale algo nuevo. Es interesante. No sabes si llorar, No, seguir si darte peleando. contra la pared, Seguir peleando. si luchar, no sabes. Toni Soler. Ciutadans. No sé si ja de recordar, però jo... Te recalco. Bona nit. Bona nit, bona nit. Està bé que te'n recordes, perquè quedes més de 110 per les votacions i tens que decidir la papeleta. Jo la tinc clara, jo la tinc clara. Jo crec que la tenim més clara la que no m'agrada, però... Està bé. Jo crec que encara puc agafar algun vot d'ací de la taula. Posiblement no tinc molt d'acord, no sé on anirà el vot, aquí el canviarà aquí. Pero bueno, anem a veure, sobre el puerto, sobre la vaga, pues les vagues mai són bones, ¿no? Y més en un puesto tan complicado como es el port, que solamente 2 días de vaga pues ya están ya se estaba calculando que portaran unas pérdidas de 6 millones d'euros y estaban afectando a de l'aire. No es solamente los estibadors que están afectados en esta vaga, sino que toda la economía que tenía alrededor del port. A més, en la situació actual de l'economia valenciana, pues, posa en perill la posició de liderazgo del port de València. Pues, crec que és una cosa que deberíem de tenir en compte tant com altres. Però bueno, és una vaga que pareix que, sense conèixer molt, tots estem quasi a favor de l'empresa que del treballador. La veritat és que és un món molt complicat del estibador i molt, sempre s'ha dit que molt oscur. No sé si serà veritat o no. I sobre lo de el senyor president del port, pues és un mal endèmic de tota la classe política espanyola. Dic espanyola perquè passa en tot el país. Falta una tabla de sous d'acord amb la responsabilitat del puesto, clara i pública, de los començantes d'edat, per evitar que n'hi hagi sobresous, que n'hi hagi indemnitzacions per vivenda, trapitxeos, però el primer que no el fa bé és el president del govern. O sea, qui se creu que el president del govern d'Espanya cobra 6.000 euros? ¿Te creus, Ramon? No. Ah, sí que me sorprende. No dic que m'ho no, y no se trata de lo que cobra el president del govern o de lo que cobra Balduí. Se trata de que, a més, és és públic, perquè existen molts anàlisis al respecte. Com pot ser que n'hagin directors generals, viceministres, que cobren més que el president que el govern? És que no hauria... És que no té sentit, no? Si la persona que té la responsabilitat més alta de l'Estat, del qual pensen tots, cobren menys que uno que està per baix d'ell, no? És que és una cosa... Jo no ho entenc, perquè jo no ho entenc i no hauria de ser així, perquè és que si no estem pervertint el que estem dient l'escala salarial. No pot ser que una persona que té menys responsabilitat cobre més que el que té més. Perquè si no, és que no. Però és que això el que provoca és que després tinguin que buscar un sobresou, lo que parlàvem, la indemnització per vivenda, perquè... El Llumez. Sí, i quan es comencen en això, ja és molt difícil parar. Ja, claro. I ja ho veu el que fa un, i l'altre vol més, i l'altre vol més, i l'altre vol més, i el que és president del port diu, home, jo que tinc així un port que l'ha convertit en un dels ports més importants d'ací d'Europa i tal, doncs jo tinc que guanyar 3 voltes més. No, tu tens que guanyar el que diu la llei que tens que guanyar, i si no t'agrada, doncs te'n vas i te busques un altre lloc on te paguen més. Però en les empreses públiques el que té que estar molt clar, la gent té que tindre molt clar, és que el sou és el que és. I el que no pot ser és que les entitats que haurien de controlar totes aquestes coses, que no estigui a casa, que ens controle, ens controle a tots els ciutadans i que no controle aquesta gent, que no controle els polítics, que no controle... És dir, això és el que no pot ser. N'hi ha que tindre la gent controlada, igual que estem controlats que cobrem un sou,
que no pot ser que estiga 4 o 5 anys cobrant una indemnització per vivenda i que ningú s'entere. Com pot ser que l'administració, que l'Estat que està donant els diners, que està donant subvencions al Port de València, com pot ser que no se doni compte que durant 4 anys aquest home està cobrant 20 o 30.000 euros? Com se pot donar compte a lo millor que vol... Clar, no, perquè és que el Port s'ha comprat un vaixell de 4 milions d'euros. I ningú ha dit, però és que, escolta, ningú ha dit res. És que, i no per res, ni l'oposició. És a dir, ahir en les Corts Valencianes n'hi ha 3-4 partits que estan fent oposició i ningú s'ha donat compte que quan estaven fent la Fórmula 1 el Port se va gastar 4 milions d'euros públics en un vaixell i ningú ha dit res. Ese es un gasto que va a compte del jefe del Port, a lo mejor no té que passar ni en el Consell d'Administració d'allí o el que siga. És curiós que... No, però anem a No tenen que si nosaltres haurem sabut que el president del Port ha comprat un barco per la Fórmula 1 en 4 milions d'euros de diners públics, nosaltres no ho haurem denunciat. És que és obligació. Vull pensar que sí. I ells també, però derrapant. No, perquè l'obligació de l'oposició és que aquests gastos, no sols inclús dels òrgans de l'administració, els controlar aquests gastos. No poden estar d'ahir gastant-te. És que no estem parlant d'un viatge. 4 millones de euros. Sí, pero a este respecto muchas veces van a pedir cuentas y explicaciones a nuestro queridísimo gobierno y todavía no les han dado las cuentas del Papa del 2007. Entonces, si no te han dado las del 2007, te van a dar las del 2011. Pues tampoco. Es que no son transparentes el PP aquí en Valencia. Es que los otros partidos de la oposición les piden cuentas y no dan cuentas. Sí, no sí dan. que las dan. Sí, por no. orden judicial. Cuando la sentencia del tribunal dice, ahí cuando sale. N'hi ha un òrgan que és la intervenció general de l'Estat. És a dir, un òrgan que controla tots els diners públics que se donen en prestacions públiques, que deu de controlar, anem a dir, que deu de controlar i el que no pot fer és que aquest òrgan en 4 anys no se donarà compte dels diners que estava aportant aquest home de vivenda, per sobresous, i no sols ell, sinó que el Port se gastarà 4 milions d'euros 700 milions i després ara ve la folga d'estibaors perquè si volen llevar 25 treballadors, que si vull baixar el sou, que si vull alliberar el mercat d'estibaors i tu t'has gastat 4 milions d'euros patint de vaixell. Ahir només per veure com passaven els cotxes i ara vols llevar els postos de treball. És que en el port, perquè si fem memòria i encara que vols citar un poquet del tema, si us en recordeu fa un any o dos, hi ha un problema molt greu també en els transportistes que es dediquen a transportar els contenedors que venen i això també és un lobby, això també és una màfia. Dic lobby per no dir màfia. On hi hagueren incendis de camions, n'hi hagué un any o 2 anys, on hi hagueren ferits, on hi hagué gent que estava amenaçada, on la policia i la Guàrdia Civil va tindre que intervendre per a controlar l'entrada i l'eixida dels camions, perquè si no uns sindicats o uns sectors dels camioners... És dir, els camioners lliures que no treballaven sempre en el port volien entrar en el port i els camioners que es dedicaven només a portar els contenidors i a treballar en el port no volien que s'atestés. És dir, que tot el que té que veure en el port i al voltant del port, ahir hauríem la veritat de començar a reestructurar tot i a fer-ho tot més clar. Si estem dient que Estibaus és un servici públic, és una entitat pública, això hauria de ser les oposicions o un contractament que estaria controlat per l'administració pública. I a partir d'ahí es començarà a aclarir quina és la situació. I si volem alliberar, si som tan alliberats tots, que tots els canvis puguin entrar. Y a partir de ahí es comenzar a cambiar las cosas. No, y además también en el caso de los salarios, si está claro el funcionario de grupo A, de grupo B, de grupo C, o A1, A2, para que no cambiaron el paquete, sí que está determinado lo que cobran, porque a partir del funcionario de grupo A, o sea, cuando ya eres funcionario, pero sigues cobrando del fondo público, porque no está estipulado en algún sitio lo que se cobra según el nivel, el trabajo, las horas, es que eso debería estar regulado perfectamente igual. O sea, un profesor
tiene lo que está estipulado, lo que cobra. Uno que es del grupo A, pero que no es profesor, cobra un poco más porque tiene un mes menos de vacaciones y cobra un poco más y está estipulado lo que cobra también. Todo el mundo está estipulado lo que cobra, menos la gente que precisamente encima no eres funcionario, que encima no has pasado por una posición, que es ya el colmo de los colmos, que encima aquí en esta comunidad son los enchufados. Y aquí son todos enchufados. Es que aquí, yo, la gente que conozco que se ha metido es gente pues, que tiene algún enchufe por algún sitio. Si si no, pues luego se comen nada. pareix que dona vergonya dir el que guanyes, però no dona vergonya robar. Ni dir com has aconseguit la faena. Efectivamente. El PP lluita para crear una radiotelevisió valenciana a la vida de Fabra y en castellà. Com no. La Comissió de Coordinació, Organització i Règim de les Institucions de la Generalitat de les Corts Valencianes ha aprovat el dilluns passat en els únics vots a favor del PP i en contra de l'oposició les 14 esmenes presentades pel Grup Popular de la Iniciativa Legislativa Popular que reclama una nova radiotelevisió valenciana en les que condicionen la posada en marxa de la nova radiotelevisió valenciana a que se complisquen les condicions plantejades del president de la Generalitat, Alberto. A raïs d'esta, ens apareix l'altra notícia que la Diputació, que ja vam parlar així de Telerús, licita a Beovisió la seva televisió. La Diputació de València ha adjudicat el seu nou servici de comunicació visual televisiva a la firma valenciana Beovisió per 3.242.800 euros, que presenta una oferta de 4.500 euros més baixa a la de Popular Televisió. Ja vaig a dir aquest tema així. Sí, efectivamente, siempre que vinc así parlem de la televisión de Telerús y bueno... Pero voy a ampliar la d'Alberto Fabra. Sí, no, bueno, al principi Alberto Fabra pareixia que no estava molt d'acord en el RUS i ja ha comprès que la televisió li pot ajudar molt a tornar a ser candidat del Partit Popular a la Comunitat Valenciana i que li pot ajudar molt a treure més vots. I jo no puc dir més de lo que vaig dir l'altra volta, me pareix una barbaritat, me pareix una capitada, el que qualsevol polític se passa a una televisió quan ell vulga, com vulga i en el diner, però en el diner de tot. Ara són dos, Telerús 1 i Telerús 2. Ara ja són dos perquè s'han donat compte de que això li pot afavorir a ells i perjudicar als seus contrincants polítics, clar està. O sigui que, i en este cas, en el cas de partits que són més xicotets encara, que no estem en l'oposició, que encara no estem ni en l'oposició, però més encara perquè segur que nosaltres necessitem els de més partits, que estem així a la taula, però encara tindrem un poc de sort i potser encara vos deixen un minutet, però altres segur que no ho hicim, però vaja. Sempre hemos quedado a Valencia Televisión y la Correia. També no anem a queixar-nos. Sempre con deberes y con que no tenim veu. Sí, no, jo crec que d'ací a maig li dóna temps a ficar-ho en marxa o almenys a ficar-ho en marxa com ell voldria. Perquè posar una tele en marxa és que no la poses d'un dia a un altre en marxa i aconseguir l'audiència encara li va costar més. No la van a conseguir en la vida. No la van a conseguir. Yo la audiencia que tenía Canal 9 cuando surgió Canal 9 era una televisión en valenciano, con una buena audiencia, con una buena salud, con muchísimos menos trabajadores de los que eran los últimos años. En los últimos años tenías un montón de trabajadores más, con un 3% de audiencia. O sea, había más jefes que trabajadores de a pie, había jefes que iban una vez a la semana a saludar, era una cosa, pero nació, o sea, sí se puede hacer, claro que se puede hacer en alguna televisión, o sea, nació, en este caso, tengo que a favor del PSOE, porque nació una televisión valenciana como tocaba, que además sí que hace falta, porque sí que nos hace falta un estándar valenciano que se vea reflejado en nuestra televisión valenciana. Entonces sí es importante tener una televisión, pero claro, la televisión tiene que ser obviamente con unos presupuestos sostenibles, lógicos y con una audiencia. O sea, lo que no se puede hacer es pasar del 30% al 3%, cosas así tan bestias. O sea, el Canal 9 fue, bueno, eso ha sido una cosa al principio y al final. Al principio y al final. El Canal 9 más. Yo creo que la millor Canal 9 ha sigut la final. El final de Canal 9 jo crec que ha sigut la millor. Estic totalment d'acord en Fabra. Tinc clar que la televisió valenciana, tot el que va dir, no pot incrementar el deute públic, no pot perjudicar la sanitat, l'educació, el benestar social, no pot pujar els impostos. Des del principi. No ara. Ara,
Però és que, i no puc evitar dir-te, anem a veure, l'últim del PP en la televisió valenciana era, però això ja heredaren una televisió valenciana no tan grossa, però ja bastante perjudicada, per dir-ho d'alguna manera. No, pero si tú ves las audiencias, o sea, fueron en Però picado. jo crec que és el problema de les televisions públiques en els dos partits majoritaris. Ja suposo que no. Pero sé que en la televisión valenciana también, la audiencia de televisión valenciana, cuando están los socialistas en el gobierno, es una, la calidad de los programas también es una, y la audiencia de la misma televisión, cuando gobierna el PP, es otra. Passa en la televisió valenciana, passa en televisió espanyola, quan entra un entra un altre. Y lo de Rus. Los periodistas de izquierdas tienen más dignidad que los periodistas de derecha. Eso para empezar. Sí, en general sí, porque nos metemos más caña entre nosotros también. Y tenemos bastante más dignidad. En ese sentido, o sea, el peloteo que se ha hecho en la televisión española... Perquè no me considero ni de dretes ni d'esquerres. No, és veritat. I crec que el periodista que se considera que treballa i se fa partidista ja està sent un mal periodista. Yo vas a llegar... Mira, tú como persona tienes una ideología y sí... Lo que pasa es que en tu trabajo tienes que mantener tu ideología fuera, pero tú eres persona y tienes tu ideología, o sea, eso es inevitable. Lo que pasa es que obviamente tu trabajo te exige una cierta La veritat que no nota diferència, per no dir cap, entre les cadenes públiques quan han estat dirigides pel PSOE com han estat dirigides. Perquè els dos han volgut dominar-les i han volgut controlar-les. No ha sido así. El espacio que se gasta a otros grupos políticos cuando gobierna la izquierda no es el mismo que se gasta cuando gobierna la derecha. O sea, es que no salían ni siquiera los del PSOE, no salía nadie. La oposición que no fuera del PP, no salía nadie, ni una sola persona. No salía nadie más, era solo propaganda y propaganda. Si un periodismo és més bo o menys ruïn, no se trata del temps que trauen els altres partits mentre governa un o l'altre. Tú tienes que mirar la tele, y yo mira que Zapatero pues no m'agrada molt, però jo tinc que reconèixer que la televisió espanyola, els informatius, que és la molla de la informació d'una tele, els informatius de l'època de Zapatero rebia premis, tenia un reconeixement, tenia una audiència, perquè era una informació que era digerible, si vols, per tots, cosa que no és ara, però mira, sense anar més lluny, Podemos, ¿qué le costaba a Podemos oír en la televisión española? Le ha costado, vamos, el personal de la 1, el personal informatiu, s'ha tingut que plantar davant d'un director d'informatius perquè es quiere. Els informatius de la Sexta són millors que els informatius de Telecinco? No, la Sexta és una cadena de televisión. La Sexta, anem a partir de Telecinco. Els informatius de 4 són millors que, i no te dic que la televisió espanyola, de Telecinco. No, yo veo de la Sexta, veo de Antena 3 y veo las diferencias. La Sexta es una cadena de nicho igual que 13TV. O sea, el antagonista de la Sexta es 13TV, no es Andre. Y los informativos de Antena 3, 4, Telecinco son más generalistas. Exactamente así tampoco. No, porque 13TV es indigne, que es lo que tú dices. Es indigne. Sí, o sea, llega un punto que te indigna verlo, que te indigna. 13TV yo me la fique, el día que tinc un poc de mal rotllo m'ho fique per riure. Perquè és que dona risa, és que això no és periodisme ni res. Si tu te fiques, intentes ficar-te un punt neutro, el periodisme que intenta fer la Sexta és més rigorós, perquè jo he vist en la Sexta pegar-li canya a PSOE, a Podemos, i jo en 13TV no recordo molt de... Bueno, sí, quan disqué del PP de las tarjetas blancas, hi havia un periodista que li pegaba caña y a Alfonso Rojo. Haya habido gente que se dedicaba a hacer peloteo, al que iba, o sea, peloteo, ese peloteo no está en otras televisiones. Canal 9, la diferencia de rigor... Canal 9 vas començar seguint una televisió massa gran, vas continuar seguint una televisió massa gran i mai va tindre una audiència ni una qualitat massa bona. És a dir, programes sols sempre n'hi ha hagut, ara últimament també n'hi havia, jo crec que
algunos programas de No, televisión y tal, eso que quería algún programa, igual que abans, pues també hi havia programes pues, que estaven molt bé. Però la realitat és que si ara nosaltres poguem tindre així damunt de la taula els pressupostos des del primer any fins a l'últim, volíem que sempre la televisió ha sigut deficitària. I volíem, com tots els anys, el tamany de la televisió de Canal 9 anava fent-se més gran, més gran, més gran, més gran. Lo que no sabem és què hagués passat en Canal 9. Però més gran exponencial. Clar. No, però que això va passar en els quatre, al principi del tot, quan se va crear el Canal 9, també vas començar a créixer i ja segur que créixer. Però el tema d'això és que quan va néixer ja era més gran del que tocava. Clar, això és que el Canal 9 va créixer massa gran i l'any següent era més gran encara i als 3 anys era més gran encara i sempre tenia un dèficit massa gran. Canal 9 va ser una de les agències de col·locació del govern de turno. I és uno de los problemas. Pero es que... Vamos a ver, hay funcionarios, en Canal 9 hay funcionarios que sacaron su plaza. Cosa que no ha habido en los últimos años. Ni un solo funcionario con plaza. Entonces, seamos también rigurosos a la hora de hablar de estas cuestiones. No es lo mismo una persona que se saca una plaza que una persona que está metida dentro. Yo tengo amigas que su familia trabajaba en Canal 9, pero se habían sacado su plaza. Claro, sí. Pero tiene que ser. No empezó Canal 9 igual que ha sido hace 4 años. Funcionaris en plaza en Canal 9. Ni en audiencia, ni en funcionarios, ni en acceso a la televisión, ni el dinero que se ha gastado. No fue igual. Llavors tu, 700 funcionaris en plaça en Canal 9, si feien falta 200. No, es que eso depende del model de Canal 9, perquè si tu te produeixes els teus programes necessites una audiencia més gran. És el problema. Si tu te produeixes els teus programes, ara si tu vols tenir una productora, no, tu te vas votando i tu haces un programa. I no necessites tanta pastilla. Però és que tu en 300 igual ja fes el teu programa. Però és que depèn del model de tele que vulguis. Si tu vols tenir una tele que siga una emissora, que te graven els programes que t'esduguen fets i tu els emitixes, això és un model de tele. Si tu vols una cadena pública que puga produir els seus documentals, els seus programes, les seues notícies i tindre un enviat en Miradors, doncs tens un altre model. Lo que està clar és una cosa, és que encara que foren funcionaris, els treballadors que van començar a treballar en Canal 9 eren massa. Des del primer dia se va començar a dir que la televisió valenciana havia començat ja massa gran. Per què? Perquè se va pensar en un model de televisió pública molt paregut a la televisió espanyola i en televisió espanyola ja sabien els problemes econòmics que tenia la televisió i és que quan tu vols una televisió pública fer tu els mateixos els programes, el que ocorreix és el que ha passat en la televisió espanyola, que han tingut molts problemes econòmics, han hagut molt dèficit, han tingut que anar-se molta gent a sa casa perquè al final l'Estat no podia pagar el que costava la televisió espanyola i en Canal 9 van agarrar el mateix model de la televisió i ha passat el mateix. És a dir, ha plegat un moment en què no se... Ha passat pitjor. Però és que jo me'n recordo, si fem memòria tot, Canal 9 ja vas començar en una crítica de que vas començar seguint una televisió massa gran perquè estem parlant també d'una comunitat que tampoc som 30 o 40 milions d'habitants com para gastarte a millors... Está claro de los errores se aprende, pero vamos, lo que está claro es que si ahora vienen y van a hacer una televisión, esto del PP no va a ser para darnos una televisión ni de calidad, ni en valenciano, ni en nada. Va a ser para hacerse propaganda pura y dura con su amiguete, los enchufados, y el dinero de ellos. L'adjudicació ha sigut el preu. O sigui que ja es dona a veure l'interès en la qualitat del projecte que vol. Però és que ja quan mires i dius, a veure, 3 milions de pressupost i se l'emporta per 4.500 euros de diferència, solament. Un que té la llicència fa un mes. O sigui, ha creat l'empresa o ha modificat l'empresa fa un mes. Això en el meu poble se llama Puigerazo, corrupció... A veure, això tiene una tele para campaña. Jo ja arreglo un euro, però... Es tiene una tele para campaña. La cara muy dura, porque que haya gente funcionaria que salga en la calle y que ahora me vengas a decir... O sea, y es que esa gente los van a llevar a juicio, van a intentar todo. O sea, lo que no puede ser es que te hayas quedado sin plaza porque te hacen una televisión y te hagan otra con fondos públicos. Si hay fondos públicos para ellos, que empiecen por los que se sacaron su plaza de funcionario y que eran los primeros. No, pero es que esa tele, claro, es que eso es la Diputación, eso es otro órgano. Es igual que si ahora la Generalitat hubiera
haver volgut intentar reobrir Canal 9, Ramon, és el ara problema. em defens les diputacions. No, per suport que no, per suport que no. El que vull dir és que si ara una d'aquelles, el senyor Fabra, s'haurà volgut tirar darrere i dir, Compromís. yo creo que no, Pero a lo que venía. Compromiso, hay que entender un poco de todo. O sea, que sí. No, pero... Si ahora Fabra habrá dicho, ahora va a ser, me he dado cuenta, lo siento, me he equivocado, no volverá a ocurrir, y tira a intentar reabrir Canal 9, es que el recaudo judicial, ahí que es de 3 pares de nasos, es que Creo que le va a caer es que no sé ni cómo se arriesga, es que le va a caer tanto que no le va a merecer la pena la propaganda que se puede hacer con lo que le van a caer, con lo que ha pasado. Es que no lo poden liquidar, es que ahora estan encara no lo poden liquidar. És que han dimitit ja 2 o 3 liquidadors de Canal 9, sí. No poden. És molt complicat. Tècnicament és molt És complicat. tècnicament i judicialment molt complicat, perquè a més, clar, com hi havia tants compromisos pendents, però des de productores hasta publicitat, Le publicitaban viendo claro, no la poden tancar, o sea, Hasta que no acaben de pagar Es que todo lo el rollo que de la pagan y no nos pueden pagar. Algunos están cobrando todavía de Canal 9 cuando no tenemos televisión. no, i l'arxiu ara també va haver... Sí, perquè no sé quants anys tardaria en digitalitzar-lo perquè no està És que l'arxiu, és que això és un patrimoni cultural brutal que està ahí i que ara mateix no sabem on està. No pot tindre un altre uso. No. I a veure, és que això el que ens va ficar fàcil és que ho guarden, no? Jo tinc l'esperança de que ho podrem reobrir fàcilment. Jo crec que Canal 9 tornarà. Morera diu que la reobrirem fàcilment. Morera mai estarà en el govern per obrir a sobre. Encara que no l'obrirà ell, l'obrirem entre tots, no passa res. No volem penjar-se medalles, volem fer la faena. Está buscando el quinto partido. La intención es reabrirla aprendiendo de los errores, con obviamente menos personal, porque estamos en una situación también peor. La idea es reabrirla con un valenciano estándar de la Comunidad Valenciana, que se vea reflejado gente que hable valenciano, que por ejemplo a mí me vendría muy bien, yo soy castellano parlante y me viene bastante bien tener una televisión valenciana en la que se hable la norma, que es lo que como maestra me toca también hablar en los colegios. Pues sí creo que es importante en ese sentido. Desde luego desde el Partido Socialista la idea es esa, en el caso de volver a abrir un canal nuevo, y si dices que tiene idea de volver a abrir un canal nuevo, obviamente aprendiendo de los errores y haciendo un canal nuevo desde el principio más pequeño. No voy a parlar del tema este, si obris una televisió parlant el valencià que tu dius, no sé com has qualificat, l'estàndard jo t'assegure que no estàs deprenent dels fallos. Molts dels de Canal 9 és que no ha gastat el valencià que gasta el poble. Sí, sería el valenciano Sería debate para otro programa. Es que t'has perdut un programa y ya estás preparando un programa sobre lengua. Sobre lengua. A favor del estándar, porque lo del valenciano que se habla en la calle, yo he oído 8 valencianos distintos. No es más. Ese tema dice ahora, 8 valencians diferents i 8 castellans diferents. Claro, el aragonés, el vasco y tal. Sí, pero y nadie se pica por el estándar, y aquí nos picamos demasiado. No, perquè tu quan fas una televisió parlar en castellà, si un és aragonès parlen aragonès i si un és andalús parlen andalús i no obliguen a tot el món a parlar en castellà de castellà. Señor director, el debat de la llengua. No parlem de se està calculant, crec que està calculant per al dia 5 de maig o per allà. Està preparant-se, està muntant-se, pues informe ja que el farem en els estudis centrals. Bonico. El moderador lo más seguro es que será el Pepe Herrero, director de la cadena, a hacer més neutre encara el debat. Ja veurem posicions, sentats i tal, però està estudiant el tema, ja s'ha parlat. Hi ha una tensió ara... Tornem a treballar als mateixos vicis que va tindre Canal 9 i seguim igual. Entonces, este tema està damunt de la taula, s'està pactant, yo voy a cumplir palabras, en la nueva amiga Sonia Castedo no había forma de hacerse en ella, pero está en marcha, es decir, yo les palabras que voy donando, intento cumplirles. Y me anem al porqué de la semana, no sé cómo anem a acabar esta semana el porqué, porque vimos van a pegar por los nombres. Pero también recordaros que en la página web oficial del programa
lacorbella.tv. Podeu dir que voleu vindre al programa, de qui estem parlar en el tema contacte ho tenim. I esta setmana, el porquè de la setmana pues, va ser Amadeo Salvo per les seves declaracions que feu la setmana passada en els mitjans de comunicació en el qual pues, que diu que és mentira que en València se viva muy bien. No està d'acord o no, però sí estem. I el president de València pues, critica sin faltar al respecte a ningú que en España se hacen dilapidar miles de millones en lenguas muertas y se haya abandonado el inglés. Esto es una vergüenza, añadió. Se haya abandonado el inglés. Claro. Pero si el inglés está, no está abandonado, o sea, está cada vez cogiendo más terreno, O sea, ¿cómo se va a abandonar algo que va...? Jo estic molt d'acord amb Amadeo Salvo, però sobretot en això de les llengües mortes, 100%. O sigui, jo no entenc que ara n'hi ha que gastar-se diners promocionant llatí i grec. Claro. La veritat, También lo jo pienso. és que n'hi ha gent que s'ho va agarrar com a que se referia al valencià. Jo no vull pensar que se referia al valencià, ni al galec, Puesto que ni no a es una lengua muerta, no perquè no és una llengua morta. Per Obviamente. tant, jo no me dono per al·ludit. A la próxima le convides y que parlen anglès. Exacto. A ver, Y para entrevistar en inglés y ya está. Yo apunté, convidar a Amadeo Salvo. Parla valencià, Amadeo Salvo, M'ho han dit a mi. Parla valencià. Pero si Yo no la sentí mal, en pero inglés, no trabajas en la inglés. deja de Valencia no. De Valencià. No, de Valencià, però a València és pitjor que el meu castellà, aleshores, i a més Es que es normativo. És que gasta les hores i tot això. Y hasta que el valencià del poble... La meva mare i el meu pare parlen castellà. El día 5 de maig era, el 5 de maig me confirmé. Però conec la norma El 5 de maig. i el conec i el puc parlar, l'entenc Ara va crear ja el hashtag, 5 de maig, la Corbella 5M. La Corbella 5M, el hashtag. Pues jo brevement estic d'acord en Amadeo Salvo en dos coses que digueu, que vam parlar de València, parlava de la València ciutat i que no està explotat el seu potencial com a ciutat, jo crec que és veritat. I després sí que estic d'acord en ell en que la llengua estrangera en la nostra educació tindria que tindre més pes. Penso com Ramon, vaig a pensar que no ha dit una llengua morta al valencià i se referia al llatí i al grec. Jo crec que ahí va ficar la pata un poco a Amadeo Salvo. Mucho, no, nadie lo entiende. Pues de la pica de pata a Amadeo Salvo, ahí va. I tornem i m'anaré un poquillo cap al centre de l'estat espanyol, on hi ha una revolució en Madrid, després de la revolució del Partit Socialista, en el qual pues, Pedro Sánchez assegura que ja està canviant i interessant el Partit Socialista. També han aparegut ja notícies de que el PSOE no farà primàries en Madrid i solo escoltarà els militants i les assemblees, tanca per complet aquesta possibilitat per accelerar el procés. En canvi, democracia, no sabemos. Raquel, te toca, traducciones. Pues el tema de Madrid a mí me ha pillado también por sorpresa, ¿no? En realidad, los compañeros nos whatsappeamos diciendo, ¿aquí qué está pasando? O sea, nos ha venido de sorpresa el tema este de Madrid. Todavía no estamos enterando de qué está pasando. Sí que es verdad que en Madrid la perspectiva que había de voto, de porcentaje de voto, era baja, el tema del cambio de Parla y alguna cuestión interna que habrá por ahí que no sabemos muy bien del todo, y un poquito también creemos todos que sí, que en realidad pues sí, Pedro Sánchez estaba un poquito quizá harto de que le pregunten todo el tiempo por su liderazgo, y un poquito alarde de liderazgo quizá sí que ha hecho, de lo cual tampoco creo que sea, o sea, es un poco normal, o sea, cuando uno es líder, porque te han elegido, pues haces un poquito de alarde del liderazgo, que en realidad y todos los líderes de los partidos lo hacen. Y si ha decidido esto, pues sus motivos tendrá. Yo desconozco, la verdad es que algunos porqués, todavía creemos que saldrán más noticias al respecto. Y creo que Pedro Sánchez lo que está intentando es cambiar
al Partido Socialista por diferentes malas actuaciones que ha habido y porque también se nos come votos Podemos y entonces hay que hacer un cambio interno. Y entonces ese cambio interno hay que hacerlo, y es que hay que hacerlo sí o sí. Es un cambio interno hay que hacerlo. Pero que no podemos tampoco criticar al PSOE porque no cambia, y si luego cambia también lo criticamos. Lo criticamos de las dos maneras. No critica, O hace una cosa o hace la otra. podem parlar de los noticias que apleguem. A veure, jo te puc contar una anècdota meva que tinc sobre també un canvi de clau. És a dir, jo en una època en la qual vaig demanar la dimissió que convocara eleccions el meu expresident que me va expulsar, bueno, no sé lo que pasa, de cuando era presidente del Estatuto de Valenciana. Sí, porque en todos los partidos están los pequeños, pues nada. És a dir, jo vull contar una anècdota, és a dir, jo vaig demanar la seva dimissió primer per e-mail i quan vaig aplegar a registrar la seva dimissió en el registre d'entrar, pues ja no podíem entrar a la seu perquè ja mos havien canviat la clau. És a dir, que no és que no la madre, però en este cas, és a dir, el problema és que n'hi ha gent, per exemple, jo ara estic presidint un altre partit en el qual jo no m'he pogut donar de baixa de nous partits. Supongo que com estatutàriament no pagues quotes, que a mi no me les han girat, tal, i si és el partit, des de l'afiliat, pues, supongo que no és de l'afiliat, no sé, així ho utilitzaran. Però vull dir que no estem criticant al PSOE, és a dir, a mi mos ha plegat també, l'únic que és una notícia que ha plegat, entonces... Yo pensé, bueno, perdón. No. Yo pensé que así no hace falta que ningún critique el PSOE. Así ha sigut, a mi m'estranya molt el que està passant en el PSOE, perquè no comprenc com s'elegeix a un secretari general, a més, en una majoria prou notable, i als 2 o 3 mesos es comences a veure moviments per ahí com si volgueren carregar-se'l ja. I el que no comprenc és el error tan grandíssim com que fa l'expresident del govern, Zapatero, i altres dirigents reunint-se en el líder de Podemos. Clar, i després veus que el 50% dels vots de Podemos venen del PSOE. És normal. Si l'expresident del govern, que és del PSOE, se reuneix en el president de Podemos, pues lo normal és que la majoria dels vots dels votants afiliats del Partit Socialista acabe votant a Podemos. Però penso jo que... No cambia la consecuencia, no cambia la consecuencia. Ha cambiado la consecuencia. La consecuencia no es que se reúne Zapatero y entonces los votos se van. No, la consecuencia ha sido al revés. No. Ha habido unos votos que se han ido hacia un partido y la consecuencia ha sido una reunión de dirigentes, no lo digan a I el resultat quin és? El resultat és que tots els afiliats del partit, la majoria dels votants del Partit Socialista, digo, si el president del govern del PSOE se reuneixen els de Podemos, pues no hi ha cap de problema en votar a Podemos. És una forma d'aparellar. Jo penso que hi ha sigut més, n'hi ha més de gent del Partit Socialista en contra de gent del Partit Socialista, més que gent de fora del Partit Socialista criticant al secretari general. És a dir, jo no he sentit moltes crítiques d'altres partits criticant-lo. És més, està fent-li més mal la gent del dins del partit que la gent de fora. És el que a mi me Cada vez que Pedro Sánchez va a una entrevista le preguntan ¿y su liderazgo no está en entredicho y no sé qué? Perdóname, ¿cómo que no es desde fuera? A ver, por favor, todas las entrevistas se le preguntan, vamos a ver, Susana gana en Andalucía. No, se lo preguntan los directores a todo el mundo, porque yo considero que... Pero yo, a ver, yo soy un minoría. Yo cada vez que tengo una entrevista en algún periodista también me digo, y en Unió Valenciana, no me están apagando sin cas, que yo no estoy, que no sé ni lo que... No sé lo que pasa. Sé lo que va a pasar, pero es decir... A ver, que Susana gane en Andalucía más que antes, y Andalucía sea un porcentaje importante de los votos totales del PSOE en España es una realidad, pero de ahí a que tenga que ser ella el líder, es que nadie ha dicho eso. Es que nadie ha dicho eso, ni siquiera ella. Pero es que le han preguntado a él continuamente. Pues yo entiendo que debe llegar el momento que Pedro Sánchez ya esté un poquito harto de esta situación. Hombre. De la manera, claro. Así en el tema de lo que ha passat en la Federació de Madrid, és que ha hagut un eclipse, ¿no? O sea, s'han ajuntat diverses coses. Per una banda és que, sí, eso es, o sea, resulta que va Susana per temes personals i tal, adelanta les eleccions a Andalusia. Això per una banda. Però això no ha sido un líder. No, però això la ficava ja en la palestra mediàtica. I això, pues a Pedro,
molta gràcia, anant a liderar l'Estat com volen liderar, no li creia. I després, per l'altra banda, le apleguen a plegar, o sea, lo que se dice, se comenta, es que le aplegaren a Pedro Sánchez filtracions d'informes policials del tema del metro del Camino de Parla. Cosa que Tomás Gómez dice que no le pueden imputar nunca en la vida porque es que la licitación la hacía la Agencia de Transporte de Madrid, tal cual, vamos, que a él no lo pueden imputar ni a sus concejales ni a nadie. Y creo que hay unos cuantos que están investigados. Claro, a Tomás no le hacía gracia, a Pedro no le hacía gracia a Tomás tampoco. ¿Qué ha hecho? Se lo ha cepillado y le ha... No, es que con este sainete que han fet ara, li està perjudicant a Susana. Està perjudicant les expectatives de la ganadería. Y ell lo que també vol és achupir. No va a salir. No, pero... Es que no vaya a presentar, estoy convencida. No, pero así seguro que le va a fastidiar las elecciones de Andalucía y además él lo que quiere es tomar el control de la Federación de Madrid. Porque él, vamos, él le da miedo que Susana pueda ser una alternativa mejor que él para la presidencia del Estado. Y yo creo que la mayoría... En realidad lo elegimos todos por una buena mayoría. Vale, el PSOE és d'esquerres en teoria, Tan no? pronto, El PSOE és d'esquerres en teoria, de ninguna teoria. Vale. Com pot ser que en un partit que és d'esquerres tinguin 3 secretaris, tinguin a Tàpies, que era un artista, tinguin a Medina... Sí, heu elegit el secretari general més de veces que podeu triar. Es que vos deixa molt mal puesto. El grande pacto del Estado. Es que, hòstia, dels tres candidats que teníeu per secretari general, a Tàpies, que és de corrent d'esquerra socialista, el més d'esquerres que n'hi ha. Després a Medina, que, bueno, que Rubalcaba pareixia que estava ahí. I després Tomás Gómez. Y después no, a mí también me gusta, más que el cabello de Tony, a mí también me gusta más que el cabello de Yo, para criticar al final es un programa internet del PSOE. Yo creo que el problema que tiene el PSOE es que no está siendo capaz de recuperar la credibilidad suficiente. Anem a veure. Si me pots en serio, yo. No, es que va a hacer un comentario. Yo voy a hacer reproducción. No, vas a hacer reproducción. Con lo bueno que está, algún voto cantaremos. Pero algún voto se arañará más. Sí, cantaremos más. Yo creo que el PSOE pensaba que en el cambio de líder, no sé si es guapo, pero pensaba que guanyaria credibilitat. No l'està fent, no està guanyant credibilitat. I damunt jo crec que estàveu molt tranquils en esa posició de bipartidisme, també el PP com el PSOE, que ningú vos feia pupa. Sempre arribava a les eleccions i recuperàveu els votos perquè no hi havia alternatives i de repente apareixen dos amics incòmodes, com són Podemos per l'esquerra i són com els Ciutadans per el centre. No, y muchos más. O sea, hombre, vamos a ver, es que ya viene el relevo del relevo, que es lo gracioso. O sea, sale un PID para coger votos en centro, ahora sale Ciudadanos que le coge votos a Compromiso, sale Compromís en Valencia que le coge votos al PSOE, sale Podemos que le coge votos a Compromís, aquí sale el relevo del relevo ya, o sea, de unas elecciones para otras. Pero el tema está que el PSOE no está remontant ni en lo mal que està fent el PP, el PSOE està remontant i clar, después nerviosos y toman decisiones muy ruines. Yo creo que lo de tomar yo creo que no es una decisión acertada. A mí se me formes Pedro Sánchez. Las formas yo estoy de acuerdo muy bien. Ahora, ya cada excusa es lo que se... Ahora, yo creo que lo que volía ho va aconseguir. La carrera y a s'ha fet la Federación Madrileña de... No, en Podemos, el día que fue la rueda de prensa, vamos, m'han dit a mi que estaven en las Cibeles, Rajoy y Pablo Iglesias dos en la botella de cava, perquè fent palmes en les orelles. Perquè, y en Andalucía, Podemos en Andalucía estaban igual, estaban haciendo palmas. Han subido un 15%. Me parece que han fichado un 15%. Además en Andalucía están encara estudiant lo que és la Setmana Santa per aquí. A veure qui s'ha atrevit a dir otra vegada que se té que llevar la Setmana Santa. Si no se te olvida que no, que vamos a enseñar a pescar, que no vamos a dar pescado,
que no, que darnos lo menos. Para Andalucía la gente la suele pagar bastante, no tiene ninguna razón. Le estás llamando a la gente cateta. Le estás diciendo, no sabes pescar, no te gusta que te regalen el pescado. Lo que cateto, que no sabes pescar, te voy a enseñar, llego yo, catalán superior, y te voy a enseñar a pescar. Porque aquí lo que están acostumbrados es a que te lo regalen, eso es lo que le vino a decir. Me dio la pata y luego el hombre la reconoció que me hace Albert, ha pedido disculpas. Oye, esto va a ser, disculpas. Tan cadenen com ella. Oye, como que tan cadenen, pero perdonad, pero yo en líneas leo muy bien. Es bastante Si bien. Pisa hiciera un de comprensión lectora, me saldría muy alto. Comprensión lectora muy fuerte. 40 segundos leo muy bien entre líneas. 40 segundos tienen el tema. 40 segundos tienen el tema. Albert Rivero li falta dir que li anaven a llevar el per perquè sempre no les cerveses. Li falta dir això. Bueno, me vais a liar. Estaria de parlar del pere. Ahí sí que n'hi ha molla, A veure què diu la teua jefa d'Andalusia. 15 segons per a tancar el Toni, per a fer-nos un motiu. No, bueno, a veure, jo crec que parlar d'un altre partit, de les misèries internes de cada partit, cadascú en el nostre. I jo crec que el PSOE esperava a Rei Mides en el Guapo i el Guapo no està sent el Rei Mides i posant nerviosos estan fent coses molt rares. Com ja va haver tu en diversos programes, pues, al final del programa l'última proposta pues, un poc tema ja més electoral de solucions o tal. I pues, la setmana passada el corredor mediterrani, que també s'ha un poc en taula que ja comencem a parlar d'ell. Esta setmana pues, tenim una tercera víctima de la violència masclista en València, una dona assassinada en València ciutat, que primer ha tingut una altra persona, una altra dona en Elits, una altra enorme a la Marina Alta, i pareix ser que això no s'acaba, és a dir, sempre tenim el problema de que la violència aquesta no hi ha, no sabem si hi ha solució o no hi ha solució i si què deuríem o per on podríem actuar els partits si aplegarem hasta ahí. Bé, jo penso que és un problema que és molt complex. La veritat és que moltes voltes quan es comences a parlar amb la gent la solució no es veu, a fer això anem a solucionar-ho, perquè te dones compte, per exemple, que se suposa que en països que tenen millor sistema educatiu, perquè diuen que és qüestió d'educació i tal, te dones compte que Suècia, Noruega, Dinamarca, Alemanya, Anglaterra tenen els mateixos o més morts per violència domèstica que els que poden tindre a Espanya. És a dir, tu vas a l'estadística i la cosa està així, inclús a Alemanya i Suècia n'hi ha, i pot ser això, en països que suposa que a nivell cultural, educatiu i tal, doncs realment és passar, és així, la realitat és aquesta. Solucions, la veritat és que jo ho veig molt complicat perquè és que no ho comprenc. I penso que quan estàs parlant amb molta gent, tu no pots comprendre que una persona se pot sentir dueña de la vida i d'una altra persona. I més digues, home, és que si no n'hi hagués més dones, doncs clar, dius, és que o me quede en esta o me quede sense res, però és que, escolta, hi ha dones i estem cansats de veure com estàs una dona, te separes, te divorces, te vas a una altra... Que no és que sigui una cosa que o la tens o te quedes sense res. Jo, la veritat, sempre que parlo del tema mai apleguem a un acord de buscar 2, 3, 4 solucions y 2 o 3 problemes para poder definirlo. Que se tienen que ir haciendo, que es las campañas publicitarias al respecto funcionan, por lo menos ayudan a que vaya un poco a menos. Es una guerra que nunca tiene, es una lucha que nunca tiene que parar, porque esto se acabe y porque la sociedad cambie de mentalidad. También con el tema de la discriminación a la mujer en la crisis, además de a colación de la violencia machista, en la crisis ahora resulta que todavía se ha aumentado la diferencia de salarios entre los hombres y las mujeres. O sea, esto, cuando pensábamos que estábamos consiguiendo cosas, pasa algo y volvemos para atrás, lo cual lo único que por lo menos nos indica es que no nos podemos relajar
en esta situación. Lo que no podemos es cargarnos el Instituto de la Mujer o el centro de aquí de Valencia de la Mujer que estaba más activo y cada vez está menos activo. No podemos dejar de hacer estas cosas porque si nos relajamos empeora la situación. Entonces no se puede relajar, esto es constante, hay que trabajar. No, mateix el temps, però us queden 2 minuts, 3 minuts. Molt ràpid, va. És a dir, vols dir Molt ràpid. Vaig intentar ser el més ràpid possible. Mira, podem reforçar la prevenció des de la policia. Podem, l'Institut de la Dona, com dius, dotar-lo millor. Podem fer jutjats específics de violència domèstica, de violència masclista. Podem fer tot el que vulguem. Però si no aconseguim fer que una persona, la que siga, me doni igual que siga home o dona, sàpia que no és normal que li fiquen la mà damunt la seva parella o que el controla, no anem a ningú puesto. No anem a ningú puesto. Per lo que dia ell, és que somaticen la violència. Pero sí que vamos a un lugar y es que hemos pasado de una situación en la que pensamos, no, eso es cosa de ellos, es cosa del matrimonio, a que por lo menos socialmente digas, no. Claro. ¿Te das cuenta que te está maltratando? Claro, o sea, Date cuenta. que tú Y yo desde denunciar. ahora te lo digo, y Es además te digo, denunciar. y llama al 016, Claro. y vas a la policía, y no soportes esto, y esto no hay que soportarlo. Ahí esto está, también. Sí, ahí eso está. sí cambia. Ahí yo no Y sí creo. ayuda, la televisión y los programas, y también ayuda que una mujer que ha sufrido violencia de género Ah, sí, ocurre. vaya a la policía y el policía la trate como una mierda y ¿Qué que no pasa? le haga ni caso, ¿Qué que pasa? hay situaciones desgraciadamente que Puntuales, pero pasan. tengo amigas que ha trabajado en el Pero TEM no, y eso no le se han puede llegado decir, a no, contar, eso sí, no se sí, puede decir. que no han hecho ni caso, Ha que pasado. no han hecho ni caso y que No sí sé que es por verdad qué que a partir de que se dotó una unidad específica al tema, las mujeres que iban a denunciar No estas pots cosas criticar se este sentían tema. más respaldadas. En un cas Todo, puntual, el un problema cas es Que no es la puntual, policía, es todo, Ràpid que toda i la sociedad va en conjunto, la Tot policía això, está dentro de la sociedad. Hi ha 2 punts que en els que n'hi ha que treballar per a solucionar aquest punt. Un és la inversió en justícia, la justícia té que ser molt més ràpida, i 2, inversió en educació. sobretot. L'absentisme escolar i la frustració escolar que n'hi ha, els nivells que n'hi ha, són intolerables. I jo crec que en aquests 2 punts serien els que tindrien que tratar sobretot aquest tema. Però ella fica-se en el tema de la policia. Jo ahí sí que no estic d'acord, perquè crec que la labor de la policia és sempre molt digna i molt Pero mejora, mejora Siempre seguro. a nivel social, yo no estoy metiendo con la policía, claro que hace una buena labor, Como que no te acabas de pero meter con la policía. no, que sí que he oído casos Un cas Sí. concret. de personas que no han Sí. sido atendidas correctamente Sí, y por eso se hacen unidades al respecto, igual que socialmente cuando hay programas. Unitats i Yo llego a tener una amiga que me està ha formada dicho, en esos casos. yo tengo una amiga que me ha llegado a decir, cuando ha visto un anuncio en posible violencia machista, que le llegó a decir a su marido un momento dado que le dijo, si ahora me dices esto, eres como el del anuncio. Y el tío se cayó, o sea, hizo por lo menos reflexionar. Luego también ayuda, es todo, Bueno, todo hace, todo. El dotar a la policía, a maestros, profesores, a televisiones, propagandas, todo hace para que socialmente se cambie, porque es un cambio És un social. canvi de consciència, Porque- de que no és normal que te fique la Claro. parella de la mà damunt. O sea, és que és així de fàcil. Hace Es no incomprensible. muchos años le daba a un hombre una torta en medio de la calle a una I mujer era normal. y era normal. Algo habrá hecho, Algo había hecho. ganado. Eso sí La está ley- cambiando. sí, no. Pero todavía tenemos que No, claro. seguir luchando hasta respecto porque no nos podemos relajar. Raquel, molt bona nit. Gràcies. Gràcies. T'esperem, te teníem ganes. Que teníem, hasta que mala Perdona, que teníem ganes. es que así solo tenía un pique así entre las guerras, entre esquerra, i avui hem tingut una altra. Vinga, gràcies per tornar. A tu per convidar-me. Tornem a esperar. Ramon, Encantat, com sempre. i vaig a respondre publicitat, que no s'enfada. No s'enfada, que li vaig dir que era el compromís. Això que encara no m'ho ha perdonat. Moltes gràcies als quatre per vindre, nos veurem ja el que ve, i molt bona nit a tots vosaltres per haver-vos aguantat, aunque crec que anem avançant, i molt bona nit, i us recordeu que podem dir que no tenim collons, però mos en saben. Bona nit.